¿Consumisses prostitució? ¿Estás a favor de que siga legal o ilegal? ¿Qué opines sobre este tema? Rosella, no creus que això és un poc violent? I què? Bueno, fa més deberes, no hem vingut així a fer preguntes còmodes. No hi havia a València prostitució. ¿Estás grabando? Sí. ¿Tú estás grabando? Sí, yo pensaría que sí. Sí. Estem adentrant-nos al carrer Colón. No Colón, Colón. Mira, estos chicos que están así sentados. Hola, vos podem fer una pregunta, és molt ràpida. És per a un canal de YouTube, és molt ràpida. Què opineu sobre la prostitució? Uah. No sé què contestar. Contesta tu. Penseu, esteu a favor de que siga legal o ilegal? Legal. Legal per què? No, legal no. Ah, ilegal. Sí. ¿Por qué? Porque la gente no creo que se quiera prostituir. ¿No? No sé. ¿Y tú qué opinas? ¿La legalizarías o...? No sabe, no contesta. No sé, la verdad es que no sé. Hombre, no me parece que esté muy bien, pero por desgracia hay gente que lo tiene que hacer en este mundo. Debería ser un poco más legislado y eso, ¿no? Porque lo de que haya bandas y todo eso, pues no está muy bien. Pero bueno, ¿Qué crees que cambiaría de estar ilegalizada a legalizada? pues las condiciones un poco, ¿no? Creo que se ha visto reportajes en el en la tele y eso de cómo viven y tal, y es lo que a mí más pena me da, ¿no? Y la última pregunta, ¿qué opinas sobre la gente que la consume? Eso cada uno puede hacer lo que quiera, no sé. Eso... Cada uno tiene su gusto, cada uno hace lo que le da la gana. Vale. Eso, cada uno se gasta su dinero en lo que le da la gana. Crec que s'ha de fer per detectar, per ajudar a aquestes dones a eixir d'aquest món i per a intentar fer que les màfies que ho regulen pues, intentar detindre-les o intentar parar-les. Hola, vos podem fer una pregunta, és super ràpida. Què opineu sobre la prostitució? Vols que te conteste? Per a mi està molt bé, sempre que estigui controlat, per a mi està molt bé. Tenen que viure igual que els demés. ¿La legalitzaries o il·legalitzaries? Jo la legalitzaria. ¿Qué opines sobre la gent que consumís la prostitució? És una cosa que jo no la consumís, però ho respecte com tot. Però creus que a una dona li agrada vendre el seu cos per diners? Jo crec que no li agrada, però crec que és, diguem, una vida fàcil. ¿Qué opinas sobre la prostitución? ¿Cómo que qué opino? Menuda preguntita. ¿Estás a favor de legalizarla o ilegalizarla? Hombre, la verdad es que es algo que me es indiferente. O sea, ¿Te es indiferente que las mujeres vendan su cuerpo por...? a ver, realmente es su cuerpo y ellas que hagan lo que quieran. Yo no lo haría, pero cada uno tiene sus principios. Entonces, si lo hacen por necesidad, pues no sé. Si es lo único que tienen, ¿Y qué opinas sobre la gente que la consume? pues eso sí que me parece muy rastrero, pero bueno, cada uno allá con su conciencia. Pero si te parece bien que las mujeres vendan su cuerpo, entonces alguien tiene que consumirlo. Hombre, claro, pero de ahí a que me guste es otro mundo. Vinga, va, l'acecho, va. No, s'ha clavat. No s'ha clavat, és ahí. Vale, vine. Hola, te podem fer una pregunta, és súper ràpida, molt ràpida. Rápido. Vale, ¿qué opines sobre el tema de la prostitución? ¿De qué? De la prostitución, ¿qué ¿De opinas? persecución? Prostitución. Horrible. Horrible. ¿La ilegalizarías? A veure, no me podia callar. Fa molt de fred. Del vídeo que gravarem fa 15 dies, o... Sí, 15 dies, avui fa molt de fred i m'hauria d'haver abrigat més perquè fa molt de fred, el fred ha arribat a València, en sèrio, Mercat de Colón. Molt bonic, preciós.
i a veure què opina la gent per així. Adeu. Jo, mira, a lo millor en tota la vergonya del món tinc que dir que m'he anat de putes, i és la primera, per parlar clarament. I pense de que el que se diu, de que és una mena d'explotar a la persona, i més a més a la dona, que no és que siga un ser inferior ni molt manco, sinó que pense que a lo millor físicament està menys constituït que l'home i aprofiten aquesta superioritat que se té en lo físic, que no l'intel·lectual, per a pense que someter-la. Entonces, ¿la legalizaries o il·legalitzaries? A il·legalitzar una cosa pareix que la fas o més apetecible i a il·legalitzar-la ja ve allò de la trata del mercat, de la mercaderia, que també pense que tal vegada siga pitjor. Jo, mira, no me considero capacitat per a dir o blanc o negre. Que hauria de ser legal i haurien de pagar els seus impostos. Què opines sobre les persones que venen el seu cos? Que si ho fan per una elecció personal, que poden fer el que vulguen. És el seu cos i poden fer el que vulguen. El que no estic a favor, òbviament, és la trata de blanques. I què opines sobre la gent que la consumís? Que és una elecció. Què els diries? Cadascú fa el que vol. O sigui, jo aquí, si una persona està d'acord en vendre el seu cos i una altra persona està d'acord en comprar-lo, és opinió seva. Avui diguem així adeu en un lloc màgic com és el Mercat de Colón de València i despedim un tema molt polèmic com és la prostitució. I alhora vos demanem que per favor seguiu els nostres vídeos perquè el pròxim vídeo s'aproxima també molt controvertit. Gràcies, adeu! Tengo un poco de prisa. Si ¿Esto para dónde es? Para YouTube. Ah, vale, no, déjalo. Vale, gràcies. Amunt València, això sí, Podeu dir-me algun autor o autora valenciana o valencià? Bueno. No hi havia a València dos amants com nosaltres. Vos la sabeu? Sí.